La porqueta. Hola, em dic Pepa. Us presento en Jordi, el meu germanet. Ara ve la nostra mare. I ell és el nostre pare. Pepa la porqueta. Animalons. La Pepa i en Jordi ajuden l'avi a l'hort. Té, Pepa, aquest enciam serà per tu. Moltes gràcies, avi. Ostres, què és això? Ah! Hi ha un monstre horrorós en aquest enciam! Monstre! No és cap monstre, això, Pepa. Només és un cargolet. Ai, on ha anat? S'ha amagat a la closca. Viu dins la closca? Sí, la closca és la seva caseta. Mira, ara torna a sortir. Bon dia, cargolet! I escolta, avi, hi té un llit a la seva caseta, el cargol. No, no hi té cap llit. Doncs jo, si fos un cargol, hi tindria un llit, i una taula, i una cadira, i una nevera. I també hi tindria una tele. I què mengen els cargols com aquest? Doncs el que els hi agrada més és l'enciam del meu hort. Tu, ja n'hi ha prou. No siguis tan golafre. Quines galtes! En Jordi i jo ara volem jugar a fer de cargols golafres. Mireu, aquests cistells us poden fer de closca. Així, ara ja sembleu un parell de cargols golafres. Ara mateix em menjaré tots els enciams de l'hort de l'avi. On aneu? Deixeu estar els meus enciams, parell de cargols golafres. I quan l'avi m'espanti amb els seus crits, m'amagaré a la meva caseta. Ara arriben els amics de la Pepa. Hola, avi, bon dia. Bon dia, Susanna. Que heu vingut a jugar amb la Pepa i en Jordi? Sí! Doncs no sé pas on s'han ficat. Jo ja fa estona que sóc aquí, a l'hort, amb aquest parell de cargols golafres. Som cargols golafres, som cargols golafres. Sorpresa! Fèiem veure que érem cargols. Ho podem fer nosaltres també? Em fa l'efecte que no tindré prou cistells aquí per tots. Oh! Podeu fer veure que sou una altra cosa. Si us hi fixeu bé a l'hort, hi ha moltes sorpreses. Una pastanaga? A la Rebeca li agraden molt les pastanagues. No, hi ha altres coses molt més divertides. Veniu cap aquí. Què és aquest soroll que se sent? Ve d'aquella caseta d'allà. Com és que en surt aquest zum-zum tan estrany d'aquesta casa de nines? I ara no és pas una casa de nines, això. És una casa d'abelles. I se'n diu rusc. Oh! Mireu, n'ha sortit una. Què fa? Recull el nèctar de la flor i després torna a entrar al rusc per convertir-lo en mel. A mi m'agrada la mel. I si fem veure que som abelles? Zum, zum, zum. Sí, fem veure que som abelles. Zum, zum, zum. Caram! Quines abelles més treballadores! Sí, som abelles treballadores. I ara hem de tornar totes cap al rusc per anar a fer la mel. Mare meva, qui és tota aquesta colla? Mira, àvia, som abelles treballadores. Ah, i què? Us venen de gust unes torrades? Sí! I amb què les voleu, les torrades? Amb mel! Mira, quina sort! És justament el que havia fet, torrades sucades amb mel. Visca! M'agrada molt a mi fer d'abella, perquè sempre mengen molta mel i és molt bona. Doncs a mi m'agrada fer de cargol, perquè sempre es mengen tots els enciams de l'hort de l'avi. Quines galtes que tens, golafre!